bon vespre. Veiem imatges de Benidalí, al sud-est de Menorca, amb aquest onatge que ha començat a augmentar durant el dia d'avui i que ho farà sobretot a partir d'avui capvespre i en vista a demà i dilluns. Un onatge que ha arribat a superar els 2 metres, 2 metres i mig a la part sud-est de l'arxipèlag Balear i que ens ha deixat aquesta situació de forta maror acompanyada de vents de llevant, de vent de component oest, que han deixat cops moderats a Menorca entorn als 70 km hora. Bon dia, com dèiem, aquesta jornada marcada per la variabilitat, amb aquests cels parcialment ennuvolats al conjunt de l'arxipèlag, això sí, acompanyats també de moltes onades de sol, sobretot durant el dematí. Passam a veure aquestes imatges del dia d'avui, el nostre correu electrònic, imatges d'Escoll d'Esperat, com podem observar amb aquests nígols alts que han estat tònica predominant durant tot el dia i que ens han deixat aquest ambient una mica inestable. També en Espull de Fàtima, com podem observar, una situació molt semblant a la Serra de Tramuntana, a Porto Colom, també a la banda del Llevant, aquesta temporal marítim que encara no havia entrat, una situació marítima més tranquil·la i aquests cels bastant variables durant tot el dia, molt semblant també a Ciutat Jardí, a la banda sud de Palma, com podem observar amb aquest vent que començava a entrar de llebeig i que ja deixava alguns cops bastant forts, com podem observar una tònica molt predominant també durant tot el dia en aquestes imatges d'Esportitxol o a Peguera, on veiem ja una situació marítima una mica més complicada amb aquests surfistes que aprofitaven l'ocasió per aprofitar i així practicar el seu esport. A Cala Galdiota també aquesta situació semblant, imatges molt repetides durant el dia d'avui i a Peguera, més del mateix. Finalment acabem amb aquesta imatge de Pina, una situació que encara veiem aquest terra amarat que ens van deixar les precipitacions que es van produir durant el temporal de gener. Avui, a més d'aquest cel parcialment ennuvolat durant tot el dia, també han tingut temperatures bastant elevades, temperatures màximes i mínimes que han quedat força altes. Com podem veure al gràfic següent, tenim temperatures màximes que han arribat avui als 21 graus a la banda nord de Mallorca, a Pollença, també a Muro i a Palma, fregant també els 20-21 graus. A Formentera una mica més baixes, però també entorn al 18 una mica situació semblant a l'illa de Menorca. Les mínimes també han quedat bastant elevades, bastant suaus durant tot el dia, aquestes mínimes entorn als 11, 12 i fins i tot 14 graus. Ara bé, passam a les imatges del Meteosat per veure quina ha estat la situació d'avui, com aquesta línia frontal que entrava per la península Ibèrica començava a deixar aquestes ennigulades, sobretot a la banda de Mallorca, que eren més persistents durant l'hora baixa, no tant el dematí, on s'han deixat veure bastantes més clarianes i bastantes més estones de sol. Podem observar el mapa isobàric per veure com anirà transcorrent aquesta situació durant el dia d'avui. Veiem com per demà tenim aquesta baixa pressió que superposa al sud-est de França i deixa aquesta línia frontal que passa i que per demà ja podria deixar precipitacions. Unes precipitacions que fins ara no havien arribat, però que demà podrien fer acte de presència, sobretot a partir de migdia. Per dilluns, una situació ja una mica més estable, aquesta baixa pressió es desplaça cap a la península itàlica i deixaria una situació més semblant a la d'avui, amb aquests cels parcialment ennuvolats, però això sí, amb moltes estones de sol. El vent, això sí, començaria a bufar de mestral de tramuntana i podria superar els 100 km hora a molt de punts de l'arxipèlag Balear. I ja en vista dimarts, aquesta situació pareix que deixa una treva entre un front un altre cop per la península, però a nosaltres no ens afectaria i tindríem un dia en si bastant assolellat. Per demà, la previsió per demà, tindrem, com dèiem, una situació marcada per la inestabilitat. Demà sí que podrien tenir precipitacions, però aquestes caurien a partir de migdia i podrien ser en forma de tempesta, sobretot a punts d'Eivissa, tant de Mallorca així com de Menorca. També podria caure qualque calabruixada, que seria bastant feble. El vent, com dèiem, començarà a bufar amb més força, el vent de ponent, i l'onatge començaria a augmentar durant el dia, deixant ones que podrien superar els 4-5 metres durant el dia de demà. Per Mallorca, temperatures que també començarien a baixar, unes mínimes que serien una mica més baixes, quedant entorn als 16-17 graus, i unes màximes, com bé dèiem, d'aquesta temperatura, i unes mínimes d'11 graus, perdoneu. El vent començaria a bufar amb més intensitat, com bé dèiem, per la tramuntana seria un vent de ponent fort que podria arribar als 100 km hora, activant així l'alerta taronja. L'onatge, com bé dèiem, serà bastant fort i serà bastant a tenir en compte durant les pròximes hores i en vista a dilluns. A Menorca, situació semblant, possibles calabruixades bastant febles i molt localitzades, així com qualque ocasió de tempesta.
Quan veiem la previsió marítima per demà, tindrem una situació marcada pel vent de ponent, aquests forts vents que serien importants, sobretot al canal entre la península Ibèrica i Mallorca i les Illes Balears, deixant vents de força 4-5 que anirien evolucionant a partir de migdia. Aquí podrien entrar vents més forts des del Golf de Lleó, amb força 5-6 i deixant ones que podrien superar en aquesta localitat entorn als 7 metres. Per tant, demà situació marítima complicada que caldrà anar seguint i aquests vents importants que superaran els 100 km/h a molt de punt de la ciutat, com bé dèiem. Per dilluns, situació que, com bé dèiem, es passa, deixa una petita treva, temperatures que podrien tornar a pujar una mica, no tant les mínimes, sí que ho farien les màximes, i amb aquest cel bastant variable, amb aquestes ennigulades que podrien aparèixer sobretot a principis del dematí, però que començarien a desaparèixer en vista a l'hora baixa. El vent bufaria de mestral, aquesta baixa pressió situada a la península Itàlica, i deixaria encara un onatge important. Per dimarts, una situació semblant, temperatures que te seguirien pujant, les màximes entorn a 7, de 8, de 9 graus, i aquesta situació de menys variabilitat i en cels bastant més estirat durant tot el dia. Ara bé, per dimecres, aquí torna una altra entrada d'una baixa pressió que podria deixar precipitacions. Precipitacions que podrien ser localment intenses, això sí, res comparables amb el temporal que han tingut durant el mes de gener, però, com bé dèiem, podrien anar acompanyades de tempesta i podrien provocar qualque circumstància més moguda. Les temperatures anirien en descens, baixa una massa d'aire fred des del continent europeu i tindríem aquestes possibles nevades també a punts de la Serra de Tramuntana. I això és tot, aquí us deixam pas amb unes imatges que ens han arribat avui a la nostra direcció del correu electrònic, imatges d'aquesta posta de sol tan vermellenca que ens anuncia, sembla ser, aquesta entrada de precipitacions i de vent.